Habrás y lo que te cuenta, si te cuenta alguna cosa mala, te la cuenta riendo. Sí. Y ahora Juan está fatal también. Y sin embargo, te toca, y ya últimamente casi no le toca. Ahora, cuando venía, yo dije, ay, ¿sabes? Y toque a preguntarle, ¿cómo están en su abuelo? Y vinc igual, que fins en una casa. Que té quasi 23 anys, eh? I m'estàs dient. I ella parlant. I ai, mare, és que està... I jo aniré després a ir a veure-la, que no em fa molta gràcia, perquè em toca ser el col·legi. Sí. Xica, i Matías està en tot el col·legiment, per molt que ella diga. Dia Montillo alguna cosa, Matías... Això no és així, no li diuen així, no sé què, saps? Montillo está en todo. O sea, Matías está en todo. Mejor que Montillo. Mejor que Montillo. Sí.